Bon dia, amics, què tal, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres aquest Ritme Negre 2017, que és un vi negre que elaboro a Ritme Celler, el projecte que vaig començar el 2010 al Priorat. Ara tenim el celler a la Vidella Alta, un poble de 80 habitants, i tenim 16 hectàrees de vinya que treballem de manera ecològica. El Priorat és una zona meravellosa, única, excepcional, amb un paisatge profundíssim, amb un terreny de licorella que marca moltíssims els vins, fa vins molt minerals, espirituals, foscos, i aquest Ritme Negre és un exemple de totes aquestes característiques que dona el Priorat. És un vi profund, balsàmic, amb sotabosc mediterrani, fonolls, farigola, fruita negra, fruita vermella, greixós, intens, potent, gras, però equilibrat, fi, amb el caràcter i el patiment que hi ha en els vins del Priorat, però a la vegada amb equilibri i finura. Espero que gaudiu molt aquests dies, nois, i vinga, endavant. Ritme Celler. Adéu.